Hola família! Avui venim a parlar d'un joc que acaba de sortir ara mateix, recentment, que és el Himizu, un joc que ha fet en Litus Carreras, creador de la Cuenta, del Code Nugget, segur que us sonen aquests jocs. I en aquest cas és un joc d'enfrontament directe per dues persones, en partides rapidetes, que la veritat està molt ben parit perquè és un joc asimètric, amb cert puteig, un enfrontament bastant interessant i que Dos Tomàquets ha editat per tal que puguem gaudir a les nostres taules. Així que vaig a preparar un joc a la meva taula i us ensenyo com s'hi juga. Fins ara! Per jugar una partida de Himizu ens posarem un davant de l'altre. Qui jugui amb l'aigua agafarà les 3 llosetes, les 3 fitxes blaves i la fitxa daunada. I el que jugui amb el foc agafarà les 16 fitxes de foc, les 3 fitxes de flama, les 3 taronges i a més també les fitxes de ronda. Addicionalment, cada jugador pot agafar la seva carta de consulta de poders i cadascú pot agafar també una carta de moviments permesos, per dir-ho d'una manera. Abans de començar la partida, les flames posaran dues de les seves fitxes en el tauler, com els hi vingui de gust, i després ho farà l'onada una tercera fitxa. Un cop fet això, ja es pot començar a jugar a Himizu. Una partida de Himizu dura com a màxim 10 rondes, que és el número de fitxes que tenim aquí, i quan s'acaben les fitxes s'acaba la partida. O pot ser que s'acabi abans per diferents condicions. La partida acaba amb victòria de l'aigua si en algun moment no hi ha cap fitxa de flama en el tauler, o bé si s'acaben les 10 fitxes de ronda aquí en qüestió. La partida pot acabar també si les flames aconsegueixen tenir al tauler totes les fitxes seves de flames, ja sigui per aquesta cara o per aquesta, és indiferent. Doncs bé, la partida sempre començaran les flames, faran el seu torn i descartaran una de les fitxes de ronda. Després jugarà l'aigua, la flama, l'aigua, així successivament fins que s'acabi la partida amb alguna de les condicions que he enumerat. Com funciona el torn a Himizu? El torn a Himizu funciona de la següent manera. Tenim moviments i poders. Els podem fer primer uns, després d'altres, l'ordre que vulguem, barrejat, no importa. La cosa és que tenim poders i moviments. Tenim com a màxim 3 moviments que venen indicats a la carta d'ajuda, ja sigui per les flames o per l'aigua. Tots dos tenen 3 moviments de base, que després poden ser modificats i alterats pels poders. Anem a fer les diferents combinacions de moviment que poden existir. Les flames, quan se'n van d'una casella, deixen anar una mica de foc. Quan se'n van d'aquesta casella, doncs, aquí deixaran anar més foc. Però si deixen la casella que ja està en flames, aquesta casella el que fa és estar cremada i amb braces que ja no es pot fer res més i aquesta casella queda completament inutilitzada. Aquesta casella, si ens hi fixem en les condicions aquí, normes de moviment, ni el foc ni l'aigua poden entrar en una casella que estigui calcinada. Per tant, aquesta casella ja no s'hi pot accedir de cap manera. Doncs bé, l'onada, quan posi aigua pel camí, es podrà moure per aquí a sobre, ho té permès, però la flama, si estigués per aquí, no pot trepitjar l'aigua, com de sentit comú, doncs el foc s'apagaria, per tant no el pot trepitjar. Què passa si l'aigua trepitja el foc? Tenim aquí la combinació i és que el foc se'n tornaria així en aquest jugador i l'hauria de tornar a posar més endavant. I què passa si l'aigua trepitja les cendres? Bàsicament, la fitxa retorna a les flames, però l'aigua, quan s'ha mogut, es gira al fang. I quan l'aigua és fang, aquesta fitxa queda aquí inutilitzada, no es pot moure més i l'aigua sí que hi pot passar per sobre, però el foc no la pot trepitjar. Això no està permès. Ara que hem vist les diferents formes que hi ha de moure'ns i quines llosetes entren en joc, com es barregen i quines sinergies hi ha, anem a veure quins tipus de moviments o com funciona el moviment com a tal i les habilitats que té cadascuna de les dues faccions. Doncs bé, les flames es mouen normal i corrent i quan es van movent van deixant anar flames pel seu caminet. És una mica el rastre, allò a Hansel i Gretel. La onada no, la onada es mou d'un en un, però la onada, si es mou per una aigua, aquest moviment no compta pels 3. O sigui, és un moviment gratuït. Per tant, tindria un altre moviment per fer, a més de l'habitual. És una forma de guanyar moviments extras al col·locar-se bé les fitxes d'aigua. Doncs bé, això són els moviments. En podem fer 3 al nostre torn. Les habilitats. Què tenim d'habilitats? Molt fàcils. Aquí tenim un cost d'aquestes habilitats. Les fitxes del meu color valen per 2. Això em genera dues monedes per gastar en habilitats. Em puc gastar 2 per fer aquesta o 1 i 1 per fer aquestes, aquí. Amb una fitxa gastar per fer les dues. Si utilitzo una habilitat, aquesta fitxa li dono al meu oponent.
I el meu oponent, quan faci servir les seves fitxes per fer els seus poders, el que gasti m'ho donarà cap a mi. Si jo utilitzo una fitxa del meu oponent, aquesta fitxa en lloc de valer 2 valdrà 1 només. Per tant, amb aquesta fitxa sola puc fer un dels dos a dalt. Com a poders tenim moure'ns dues caselles extres, perfecte, cremar una casella a la que ens vingui de gust o calcinar-la, la que et vingui de gust al tauler. Aquesta d'aquí és que ens permet moure'ns per terreny calcinat, una d'aquestes excepcions que trenca les normes, una forma de fugir, d'escapar-nos, de intentar guanyar avantatge. I finalment l'última és posar una altra flama en cas que l'aigua ens l'hagi eliminat. Ja pot ser que sigui la que ens falta o bé una que ens hagin retirat més endavant. Poders a l'aigua. L'aigua té un moviment extra, posar un altre vessal d'aigua allà on vulguem i moure'n un. El tercer és posar l'onada a sobre d'un vessal, que això no compta com a moviment, és una habilitat i és molt potent, la veritat. I aquesta última d'aquí que ens permet de cara al següent torn fer un moviment més que és acumulable a aquest d'aquí si també el gastéssim més endavant. I aquest a més el que ens permet és que l'onada es pot moure a caselles on hi hagi fitxes de flama, que és la manera de tornar-li a l'oponent les fitxes que ens molesta i que no volem que tingui. I aquestes són totes les habilitats que tenim en el joc. Una cosa molt important que m'havia deixat i que cal explicar, i és que els focs, abans de començar el seu torn, poden proliferar el foc. Com funciona això? Si hi ha dos focs que entre ells hi ha una casella buida, com per exemple és aquí s'hi afegeix una flama, gratuïtament. Aquí també, però aquí, que s'ha generat ara, no passaria, perquè aquest foc s'ha afegit ara. I entre aquestes dues que fa forma de L, tampoc. Han de ser caselles, com hem vist en aquests dos exemples, que tenen un espai entremig en línia recta. Doncs el foc prolifera i seguidament la flama fa el seu torn normal i corrent, com el faria en qualsevol cas. I això és tot, que aconsegueixi guanyar a l'altre element haurà guanyat a Himizu. Ja ho heu vist, és un joc ben senzill, però que té una profunditat estratègica d'aquestes que, si us agrada aquest estil de joc, d'enfrontament, de pensar una mica, de tenir aquesta interacció directa amb l'altra persona, és un joc super addictiu i que és molt guai dominar les dues formes de jugar. Que al principi sembla que, ostres, aquest està més trencat, sempre és l'altre, no el teu, sempre és l'altre que s'ha trencat. Doncs dius, hosti, aquest sempre s'ha trencat, em guanya sempre, doncs troba-li el puntet i veuràs que és molt divertit veure com juga bé una facció un cop la domines bé. I res, si el vídeo us ha agradat, us ha servit per aprendre-la a jugar, doncs us podeu subscriure al canal. I res, espero que el vídeo us hagi servit per aprendre a jugar a Himizu. Adéu-siau!